Merda. Com s'encén això? Hi haurà alguna manera... I ara es cau! Oh! Sembla que el cop ja ha anat bé. D'acord. Sí. Dia 5. Sí, dia 5. No hi ha ni dia 1 ni 2, ni 3. Crec que no me'n deixo cap. En fi, al final sí que m'han atrapat. Faig aquesta gravació de veu des d'una sala de retenció del cos. Sí? Del cos. Bueno, em van prendre els informes que els havia agafat, com és normal, i em van catalogar com a possible amenaça. Teniu raó. Més possible amenaça. Si haguessin agafat algú altre, l'haurien catalogat com a gran amenaça i tothom, quina por, és gran amenaça. Sí, ja em torno a desviar. I no tinc gaire temps, ja que el guarda de seguretat està a punt de passar. El que vull explicar-vos és que durant aquests 5 dies he notat activitats estranyes en aquest edifici. I per estranyes em refereixo a experiments amb éssers humans. Sí, semblants als que feien abans, però aquests amb un altre objectiu. L'objectiu és, aquest cop, allargar la vida. De quina manera? Amb les regeneracions. Sabeu que són les regeneracions, oi? És clar. Bé, acaba de passar el guàrdia. Jo hauria d'anar acabant, però el que deia és que estem experimentant per a poder allargar la vida dels seus efectius i alguna cosa més. No ho vaig sentir bé, ja que quan discutien davant meu jo no estava gaire atent. També tinc una bona notícia per d'això. He aconseguit una eina sònica. Més exactament un tornavís sònic. Me'l va donar l'home amb què estava compartint cel·la el primer dia, però se'm va haver d'anar perquè se l'emportaven a agafar unes mostres d'ADN o alguna cosa així. També li va caure una clau molt estranya que l'he recollit i he guardat. No crec que serveixi gaire, però una clau és una clau i acostumen a anar bé. I si em permeteu, jo ara me'n vaig a recollir una mica d'informació mentre també intento fugar-me. Que us vagi molt bé, ens veiem d'aquí poc i sobretot vigileu.